En aquesta píndola literària parlarem de teatre, concretament de teatre actual. Destaquem alguns autors que tenim entre mans, com per exemple Manuel Molins, Rodolf Cirera, que és un dels autors que estudiem en la Pau, la companyia d'Agoll d'Agom, o també la companyia Albena Teatre i el seu director, actor i autor de l'obra Tic-Tac. I és precisament de Carles Alberola i de la companyia Albena Teatre que li volem dedicar específicament a aquesta píndola literària. Carles Alberola és actualment un dels millors directors de l'escena teatral valenciana actual. L'aventura d'aquesta companyia de teatre naix el 1994. Alberola entra en l'escena teatral valenciana en la dècada dels 80, però no serà fins la dècada dels 90 que podríem parlar del seu esclat teatral amb la fundació de la companyia Albena Teatre. Serà en aquesta etapa on podem trobar produccions teatrals com pot ser Besos, que ha arribat a tindre fins i tot 1.000 representacions a hores d'ara, o un altre espectacle també en clau d'humor com pot ser Currículum. No podem desvincular la vessant teatral de la vessant audiovisual. Per tant, una de les qüestions en les quals destaca moltíssim Carles Alberola i la seva companyia és la seva dimensió televisiva. Durant els primers 10 anys del segle XXI, Carles Alberola participa en 7 sèries televisives per a la televisió autonòmica Canal 9. Podem recordar títols com Maniàtics, Socarrats o també Autoindefinits. Parlant d'aquest format audiovisual, el mateix Alberola ens diu: era un format que s'estava fent en unes altres televisions, però que així encara no s'havia vist en la nostra llengua i amb actors valencians. La carrera televisiva de la companyia no acabarà amb el Canal 9, sinó que en la televisió autonòmica d'ara, a Punt, també continua amb algunes produccions en clau d'humor també, com pot ser Diumenge Paella o Açò és un Testarinho. D'entre les obres més representatives de la companyia i també del seu autor, Carles Alberola, destaquem dues per considerar-les de més rellevància quant a la repercussió que han tingut en el panorama teatral valencià. Parlem de la sempre actual Besos, una comèdia musical que arreplega les cançons que impregnen la nostra memòria col·lectiva, com pot ser el Melancolia de Camilo VI. Si Besos va ser un fenomen històric del teatre en valencià, Tic-Tac és l'obra amb més recaptació i afluència de públic de la història del teatre valencià. L'any 2018 obtingué la distinció del Premi Max d'Arts Escèniques com a millor obra de teatre d'àmbit estatal. Acabarem el recorregut de la trajectòria de Carles Alberola i la companyia Albena Teatre amb un dels somnis que podem dir que s'ha fet realitat de l'autor. Llegim les seues paraules. Farà cosa de 20 anys em preguntaven en una entrevista què m'agradaria fer. Vaig respondre, un musical i una pel·lícula. Si Tic-Tac és un musical i per tant ja havien fet realitat part del seu somni, també ha fet una pel·lícula. El seu llargmetratge es diu M'esperaràs. Una comèdia de situació on l'eix central són les relacions de parella. No podem parlar de teatre i de Carles Alberola sense tenir present les col·laboracions que ha fet al llarg de la seva carrera. Amb Rodolf Cirera, amb Pasqual Alapont o Roberto García són alguns dels autors de teatre que han col·laborat en les seues obres. Per acabar amb aquesta píndola literària, m'agradaria donar pas al pròleg que els mateixos cocreadors de l'obra Tic-Tac diuen i parlen sobre què és per a ells el teatre, que crec que és molt significatiu. Per a tots nosaltres, Tic-Tac és una declaració d'amor a la ficció
i a tots aquells que la fan possible. Una comèdia musical sobre com la pintura, la música, el teatre, en definitiva l'art, ens parla de l'ànima de les persones i de com pot arribar a transformar-nos la vida i omplir-la d'esperança.